Arribàvem a la regió de Múrcia pensant en descansar i el primer que van trobar va ser això. Aquesta vegada hem fet una escapada ràpida fins a Múrcia, buscant sol, mar i alguns racons tranquils per desconnectar. Han estat pocs dies, però molt ben aprofitats. Dream to travel, dreaming again. Maybe this will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Som en Xavier i la Mercè i et convidem a acompanyar-nos en les nostres rutes amb la pelotilla. Bon dia, somiatruites! Ens anem de ruta cap a Múrcia. Després d'un cap de setmana fantàstic, 4 dies, al Cucabana Fest, que jo no he gravat quasi res. No sé si gravaré gaire, aquest viatge és molt de relax, però el que sigui, us ho ensenyaré. Bon viatge, somiatruites! Sortíem de Sant Pere Pescador amb una bona tirada per davant. D'aquells dies que gairebé tot passa dins la cabina, sumant quilòmetres i imaginant el primer bany. Per sort, viatjar així també forma part de l'aventura. Somiatruites, portem més de 2 hores de conducció i m'estic posant les bambes per conduir una estoneta. És important cada 2 hores, sobretot en tirades llargues, fer aquestes parades. Si és possible, és molt recomanable que pugueu canviar de conductor o conductora, encara que sigui per poca estona, i que les tirades llargues no les faci una única persona. Aprofitem també per mirar pressió de pneumàtics, que fa dies que no ho fem, i hidratar-nos, molt important, beure aigua i estar hidratats durant un viatge. Seguiu-me per més tips de seguretat viària. Segona aturada en ruta. Jo he conduït uns 160 quilòmetres, ara li toca al jefe. Ens hem aturat en una estació de servei, sobretot, molt important. En autopista no deixeu mai sola l'autocaravana. Si heu d'anar al lavabo, que vagi un, i després l'altre. I si heu d'anar els dos, doncs activeu tots els sistemes de seguretat. Vinga, continuem. Això cada cop és més estret. Al cap de 180 metres, feu un revolt suau. I just quan ja ens veiem aparcats davant del mar, sorpresa! Ja estàvem arribant a la destinació. Sort que no hem arribat, perquè hi ha una furgo que s'ha quedat encallada a la sorra. Tenim planxes, a veure si els podem ajudar. O sigui que no anirem allà a dormir, evidentment. Entre uns quants companys que eren per allà, vam decidir donar un cop de mà. Primera yo faría. Primera y Tenía que haber puesto unas cuerdas o algo porque... Tira. Ja no, ja ha passat. L'has de tornar a posar davant. Els estic dient que baixin pressions, però no em fan ni cas. Que jo ho he vist al YouTube. Em sembla que van de trucar la grua. Ara han baixat una mica la pressió. M'ha fet cas. Venga, tú no pares. Vale, ya. Tira un pelo, una. Dos, ya. No. La zona és ben xula, però durant un temps, com no sigui un 4x4, xungo. A veure si aconseguim treure'ls. De moment la pelotilla està aquí. No, aquí no és per dormir.
A veure, on dormim avui? Però mireu quin paratge més bonic. Aquestes coses són les que passen quan viatges i també les que fan comunitat. Vale, ahí bien, perfecto, así despacito, despacito. Venga, sigue. Sigue, estamos arriba. Sigue. Dale. Para. Sal rápido. Finalment, després d'uns quants intents, missió completa. Equipo! Ara sí, tocava baixar revolucions. Vam recular fins a una platja que hi havia al costat. D'aquells llocs on no cal fer gran cosa per estar bé. Doncs aquí hem dormit. Ja tenim la paradeta muntada. I ara anirem a fer un banyet. Cap allà. Aquí la pelotilla i en Xavier, però com que ha decidit que és una platja nudista, millor no el gravo. Banys, passejos curts i, sobretot, descansar. A vegades marxem buscant grans plans i, al final, el que necessitem és simplement això: silenci, mar i temps. Que no sortís en pilotilles. Somiatruites, avui tornarem a dormir en aquesta platja, que no recordo el nom, us ho posaré en algun lloc. No és la platja més bonica del món, és totalment salvatge. Darrere meu tampoc és bonic perquè hi ha hivernacles, però poder aparcar l'autocaravana a peu de platja és un luxe, vaja, un luxe. Tal qual. Ai, em giro perquè en Xavier s'està vestint, que està en pilotilles. Anem a fer una passejada per aquí. Si hi ha alguna coseta interessant, us l'ensenyo. Bon dia. Mireu, en Xavier està recollint borilles i brossa de la platja, que és una pena. Microplàstics. I a l'esquerra, ahir vam recollir bosses més grosses per llençar la brossa. Ho tenim aquí. La gent és molt cotxina. És hora d'anar a fer un bany. Després hi vaig jo. Bon dia, somiatruites. Últim dia a la platja del Cabezo de la Pelea. Hem passat 3 nits super tranquil·les. Només se sentia la remor de l'aigua. És un luxe poder aparcar a peu de platja. La temporada alta no sé com serà. I li devíem en Xavier, perquè, bueno, m'ha portat per França, ha aguantat el Cucabana Fest,
que no li feia cap gràcia a tanta gent i bueno, doncs li devia uns dies de platja, de tranquil·litat. A més, bueno, ja sabeu que ens agrada el naturisme i el poder estar tot el dia en pilotes doncs també és un punt a favor. Ara està passejant una miqueta buscant tresors. He aprofitat per rentar els plats i ens anirem a una àrea prop de Mazarrón, que n'hi ha dues àrees privades, bàsicament per buidar el poti, omplir aigua, etc. Perquè aquí, en aquesta platja, no hi ha res de res, és una platja totalment verge, salvatge, diguem-ne, tot i que hi ha els hivernacles de darrere, però ja m'enteneu. I després ens anirem a la platja de Caldeque, ara no recordo el nom. És un lloc que m'han recomanat els companys, el Miguelito i l'Anna, la rubia, de Two on Trip, que us recomano moltíssim el seu canal. És una platja que està en un parc regional, allà no es pot pernoctar, allà simplement anirem a passar el dia. No sé si ens podrem posar en pilotes, també s'ha de dir. I llavors anirem a dormir segurament al Cabo de Palos. Ja us ho ensenyaré. Fins ara! Ens anem a llançar tota la brossa que hem trobat a la platja, que déu millor. I més quan hi ha contenidors. Aquesta àrea és força nova, segons he llegit al Parc Fortnite. Teniu aquí per rentar roba, lavabos, dutxes, també per persones amb mobilitat reduïda. Allà darrere per rentar plats, tenen aigua potable i molt agradables. Si només voleu buidar, són 3 euros. Està a uns 5 quilòmetres del port de Mazarrón. De 1 a 5 dies, 14 euros per dia, de 6 a 29, 12, i més de 30 dies, 11 euros. Rentadores. Som-hi-atletes 5, estem al Parc Regional de Calblenque, us escric, és igual. A veure, avui és 18 de setembre i el pàrquing està abarrotat. És que hem hagut d'aparcar malament, aquí darrere, perquè no hi cabíem. A veure què ens trobem. Recomanació de Two on Trip. Aquí està prohibit pernoctar, de fet tanquen el pàrquing a 8:45. Evidentment marxarem molt abans del camí. És una aventura, és 4x4 total, però vaja, hem pogut arribar bé. Per cert, és Calblenque, ara ho dic bé. És espai protegit. Recordeu, no sortiu del camí. A Calblenque van passar només un parell d'hores, però suficients per entendre per què tanta gent en parla. Paisatge natural, aigua clara i una costa encara força salvatge. Això és una duna fòssil i està prohibit l'accés. I m'estic cremant els peus. Estem fent una ruta que no està marcada pel GPS, però ens han dit uns guiris que hi ha sortida. L'únic que pot passar és que hàgim de donar la volta. Esperem que no.
Doncs ens hem estalviat com 5 quilòmetres de bollos de pedra i de carretera superxunga. De tant en tant s'ha de passar el GPS i seguir el que digui el teu instint. El far del Cap de Palos, que ho estudiava al quart o cinquè de GB. A Cabo de Palos vam trobar una cala espectacular. S'havia d'aprofitar d'aquelles aigües que et fan entrar encara que no tinguis previst. Mireu quin entorn més bonic. Menys allò d'allà al fons, que és la manga del Mar Menor, de gratacels. Ara se puc ficar la Osmo Pocket Free sota l'aigua i us ho ensenyo. I després del bany, un premi merescut. Sopar al poble, bon ambient i acabar el dia sense mirar el rellotge. Estem al port de Cabo de Palos. És una miqueta raro. Aquí hi ha barques o vaixells de pesca i tenen tot el parament aquí al costat. És que no em surt la paraula. Doncs avui dormirem aquí, a l'aparcament, la llum, a l'aparcament del far. Hi ha 4 o 5 autos i ha passat la Guàrdia Civil. O sigui que és un lloc que normalment la gent hi dorm. Surt al Parc Fortnite. De dia el pàrquing estava força ple, però de nit ja veieu molt poquet. 3 cotxes i 4 autocaravanes. Dormir al costat del far dona un punt especial a aquest viatge. Bon dia, somiatruites! Estem al Cabo de Palos i ens disposem a pujar al far. Hem dormit molt tranquils. Em feia por que no hi hagués cotxes passant, però res de res. Ja sabeu qui és, oi? Vinga, anem cap amunt. Hi ha unes escales per pujar, però al xiringuito, a la Guingueta, ens van recomanar que era menys cansat fer-ho per la carretera. Per on anem ara? Allà baix on hem aparcat i tot aquí, això d'aquí, és la manga. Visita amb cita prèvia només. Si no m'equivoco, quan es va crear el far era escola també de farers, però jo crec que ja no ho és. Ens acomiadem de Cabo de Palos amb aquestes vistes. Estem trolejant el GPS, perquè tot i que l'he dit
que no volia autopistes de peatge, i vinga, que vinga. Nosaltres no, per la nacional, per veure alguna cosa bonic, que no sigui només autopista. I per aquesta Bonic ets tu, el que veig, bonic. I per aquí estem veient molts molins de vent que no funcionen. Una pena. Només hi ha la torre. Estan mig enderrocats. Sí. Zona militar. Zona restringida de seguretat. Però no es veu ningú, sembla abandonat. Com a Miami. D'aquí 350 metres entreu a la rotonda. Un avió de la fira. Quan havíem decidit tornar a agafar l'autopista, perquè estàvem farts de semàfors, rotondes, etc., 100 obres. Això és el karma. Haguéssim pogut fer un euromillones un dia d'aquests. Hem avortat la missió que teníem prevista. Volíem anar cap a Santa Pola, perquè jo havia vist com unes salines que les travessaves amb la carretera, però tant de trànsit, hem avortat missió. Anem a un lloc on hem intentat anar 2 vegades, aquesta serà la tercera, Això és, a veure si hi ha sort. això és com a... Encara ens queda un repte. El lloc on volem anar tanca d'aquí 3 hores. Segons el GPS, trigarem 3 hores i 10 minuts en arribar-hi. S'accepten apostes. Una gela contra... Sortida. Si no,